Hola. En aquest vídeo número 7 tractaré una mica d'una de les qüestions clàssiques d'ortografia, que és la manera d'escriure el per què. Tenim en primer lloc el per què escrit separat, que aquí el poso en blau, el per què escrit tot junt, que el poso en groc, i el per a què, que sovint pronunciem també per què, que aquí escric en vermell. Primer de tot, fixeu-vos que sempre va amb accent obert a la E, sempre, i es pronuncia per què, amb l'accent tònic a la E. En català oriental i part de l'occidental ho pronunciem tot igual, per què, és a dir, com una sola paraula i sense la A, de manera que en escriure hem de fer una distinció sobre allò que fonèticament diem més o menys igual. És una distinció paral·lela a la de la preposició composta que escrivim per a i que al nord i a l'est pronunciem simplement per i que més al sud es pronuncia per a. I alerta, per escrit hem de fer sempre la distinció. El mapa es refereix simplement a l'oral espontani. I per què s'ha de fer la distinció tant del per a com del per què per a què? Per què no podem simplificar l'escriptura? En primer lloc perquè es tracta de coses molt diferents, que no només que la majoria de llengües també distingeixen, sinó que la nostra mateixa intuïció gramatical també distingeix. I en segon lloc perquè en bona part del domini lingüístic aquesta distinció es manté. Seria un empobridor escriure d'una sola manera. Començo posant exemples, que és la manera que m'agrada començar, de manera que puguem aprendre les coses intuïtivament. Una primera pregunta. Per què vols que vingui? Una possible resposta. Perquè tinc ganes de veure't. Una altra pregunta. Per a què vols que vingui? Veieu que aquí hi ha implícita una finalitat, una destinació. Resposta possible. Perquè m'ajudis a muntar l'armari. En el primer cas, doncs, tenim un per què que indica causa motiu, que com que és pregunta escrit separat, i que podríem substituir per quin motiu. En el cas de baix, tenim també escrit separat perquè és pregunta, però indica finalitat i podríem substituir per amb quina finalitat. Les respostes, totes dues, comencen amb per què, un per què escrit igual, tant si és causa com finalitat. Si és causa, podríem dir també ja que tinc ganes de veure't, i si és finalitat, doncs, a fi que m'ajudis, etc., a muntar l'armari. Fixeu-vos que és per què i no pas per a què, sense aquesta A que hi ha a la versió de pregunta. Per tant, en resum, si és pregunta, va separat i amb distinció per què, per a què. I si és resposta, va sempre junt i escrit igualment per què. Aquestes són les frases interrogatives directes, però també n'hi ha d'indirectes, les que no duen signe d'interrogació, i normalment es formen amb verbs com aquests. Saber, entendre, dir, preguntar, etc. I ara posaré uns quants exemples. Doncs penseu que aquestes, encara que siguin interrogacions indirectes, els per què s'escriuen igual que les directes, per tant separats. No sé per què vols que vingui. Veieu, no hi ha cap signe d'interrogació aquí, és interrogativa indirecta. Amb la versió finalitat, no sé per a què vols que vingui. Entendre. No entenc per què li truques. Finalitat. No entenc per a què li truques. Em dir. Em va dir per què vols el llibre. Em va explicar per quin motiu. Em va dir per a què, amb quina finalitat, amb quina destinació vols el llibre. I em preguntar, no et preguntaré per què ho has fet, per quin motiu ho has fet. I bé, no et preguntaré per a què ho has fet, amb quina intenció. Veieu, doncs, que tenim
Els perquès, que indiquen causa, a l'esquerra, i els per a quès, que indiquen finalitat, a la dreta. I aquestes frases ja hem vist doncs, que són interrogatives indirectes. Podríem fer les frases respectives amb interrogació directa, no? Per exemple, la primera directament podríem preguntar per què vols que vingui? I en la versió de sentit final, per a què vols que vingui? Per què? I per a què? Veieu, doncs, amb aquestes frases la diferència entre la interrogativa directa i la indirecta? Però veieu que totes són interrogatives i que el per què s'escriu igual, hi hagi o no hi hagi signe d'interrogació? Veieu també clarament la diferència entre les de la dreta i les de l'esquerra com a significat? He passat aquestes dues primeres frases a directe. Us veieu en cor de fer les altres? Si és així, poseu pausa al vídeo i penseu un moment i després continueu. Ara us poso, en canvi, un exemple d'un per què no interrogatiu, però que es troba dins d'una pregunta. Perquè la relació aquesta no és unívoca. En aquest cas tenim un per què no interrogatiu, però dins d'una interrogació, d'una pregunta. Diu, i només perquè has faltat 2 dies a classe ja no et deixen que et presentis a l'examen? Veieu? Aquest per què no és pas interrogatiu. Per tant, l'escrivim junt. Ens hem de fixar molt bé, doncs, en un cas i un altre per poder-ho escriure bé. Doncs això que he explicat fins aquí és el més important. Hi ha altres dos perquès, però tenen un ús més rar, més minoritari. D'acord? I els presento aquí com els altres perquès. El primer és el substantiu per què, que s'escriu tot junt, com veieu, per això poso un groc, que vol dir motiu, raó. I com quasi tot substantiu, doncs pot dur article i se'n pot fer el plural, podem dir els perquès. Un exemple, doncs no vull saber ni el quan ni el com de les teves infidelitats. Només vull saber el per què, el motiu. Doncs res, aquest per què s'escriu tot junt. És una paraula de diccionari, que trobem al diccionari perquè és un substantiu. L'altre és el per què pronom relatiu. I s'escriu així, separat. Doncs equival, segons el cas, a el qual, la qual, els quals, les quals. Ben entès amb la preposició per al davant. Pel qual, per la qual, pels quals, per les quals. Posem un exemple. No sé els motius per què fan vaga els mestres. Aquí aquest per què, que es refereix als motius, és el pronom relatiu, seria doncs equivalent a pels quals. No sé els motius pels quals fan vaga els mestres. En aquest cas, aquest tipus de frases ens sonen una mica estranyes perquè, clar, s'assemblen molt a la forma interrogativa de per què, que indica causa, no? Per exemple, no sé per què fan vaga els mestres.
Aquesta, veieu, és una altra frase. Aquest segon cas, el per què no és pronom relatiu. Simplement una interrogació de causa. Per quin motiu? Molt bé, i poso un segon exemple. Aquest segon exemple podríem dir el pont per què passa el tren del Tibidabo és de fusta. Fixeu-vos aquí que aquest què forma part del pronom relatiu compost per què i aquest què es refereix al pont. L'antecedent d'aquest què és el pont. I podríem dir pel qual o per on. Pronom relatiu. Heu vist, doncs, que és fàcil? Els casos principals de llarg són aquells que hem vist abans, però, aquells de la interrogació directa o indirecta. Per tant, clar, a l'hora d'escriure, quines habilitats hem de tenir? És a dir, on ens podríem equivocar? Primer, hem de distingir una frase interrogativa directa d'una indirecta. En segon cas, hem de distingir bé el sentit de causa i el de finalitat. En tercer lloc, hem de comprendre bé el fet que en no pronunciar la A de per a què, fa que puguem confondre el per què amb el per a què. En quart lloc, també hem de comprendre que en la frase subordinada de resposta de finalitat escrivim per què i no per a què. En cinquè lloc, hem d'entendre que el per què substantiu equival a motiu, pot portar un article davant, i l'últim hem de conèixer els pronoms relatius compostos. Per tant, clar, ens podem encallar en molts llocs diferents. Tenim moltes traves que ens poden fer equivocar. Com sabeu, el dimoni s'amaga per moltes bandes. I res, pels que vulgueu un quadre explicatiu més clàssic de la qüestió, aquí us en apunto un, i si el voleu veure bé, doncs poseu pausa al vídeo quan estigui tot fet. Però gairebé ni és necessari si heu entès totes les explicacions anteriors. Però va, està bé tenir aquí un quadre explicatiu. Tenim el per què separat, per a què, el per què junt i els dos casos minoritaris del final. Doncs això és tot. Per dubtes o comentaris em podeu escriure a l'adreça que us deixo escrita aquí. I si aquests vídeos us semblen útils, doncs també us podeu subscriure al canal clicant al botó d'aquí sota. Doncs adeu-siau i fins a la propera.